Aquest cicle ofereix uns estudis teòric-pràctics, és un cicle interdisciplinari i on el disseny i l'art tenen la mateixa importància. O sigui, sense oblidar la tradició amb la potencialitat de la nova tecnologia i les vanguardies contemporànies artístiques. És una formació àmplia a través de diferents tècniques tèxtils, creatives, artístiques, necessàries dins del sector industrial i artístic, on creem i manipulem teixits. Anem de la fibra al volum. Doncs aquestes tècniques es poden enfocar cap a l'art, cap al disseny, dins de la indumentària, dins dels complements per a la llar, l'escenografia, les peces artístiques. Thank you.